Ara digueu, la ginesta floreix, inici de càntic en el temple, Salvador Espriu. La ginesta, aquesta paraula l'hem feta maca, perquè pronunciem la G de ginesta, però el seu origen venia de genesta, en llatí, i de gnesta, en indoeuropeu, una G. En castellà l'han perduda, han perdut aquesta lletra, però a canvi ens han donat un bon futbolista, Iniesta. Doncs bé, aquesta G, si us n'adoneu, té una força... Feu-la, allargueu-la. Acabem posant cara d'animal enrabiat, violent fins i tot, no? Bé, doncs no és estrany, perquè aquesta planta, com la gatosa, que tenen aquestes punxes tan fortes que impedeixen que la puguis agafar, doncs com esgarrapar, tota aquesta sonoritat ens evoca una força, algun sentit té aquesta força onomatopeica de les paraules. I això que veiem sí que és tot un ginestà. Déu-n'hi-do. Quanta ginesta. Tot. I a dalt també. Ui, muntanya amunt. Uita, tot és groc. Tot és groc. Quina passada. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies.